Vale, doncs benvinguda, Anna Tarafa. Moltes gràcies. És la regidora de Comerç, de Consum, de Turisme, Fires i de Promoció Econòmica. Molt agraït per fer aquesta videoconferència en un format una mica estrany, al que estàvem acostumats fa un temps. I la idea una mica, ja el vaig comentar, la idea seria una mica parlar de la situació actual de Banyoles relacionada amb el món laboral i una mica aquest vídeo l'està veient o el veurà tot l'alumnat de cicles formatius de l'Institut Josep Blucolat. Així que moltes gràcies i ara et plantejaré 4 preguntes. A veure, d'acord? Molt bé, abans de les preguntes, deixa'm dir, donar-vos les gràcies i molt contenta de poder participar i poder aportar-vos una miqueta un granet de sorra en tota aquesta situació que vivim. Les dades o la informació que donaré, m'avanço una miqueta, no és massa positiva i no serà massa o gens bona. Vull dir que no massa gens bona, però sí que abans de tot vull donar que és un missatge, voldria enviar un missatge d'optimisme, el que et deia abans, que veure que no tenim alternativa, que ens en sortirem, que el mateix instint de supervivència ens fa idear, pensar en noves maneres de fer les coses, com ara, vull dir, aquesta reunió, aquesta ponència virtual que fa 2 mesos era inimaginable, com això, moltes altres coses hauran d'anar en aquesta línia, la innovació i coses noves, noves maneres de fer i de pensar. I tant, reinventar-se, al final, no? I al final és adaptar-se també a la situació, que és un perfil a nivell professional també interessant, el fet de sempre una mica adaptar-se a les situacions que no controles, no? És un perfil molt interessant i molt preuat en els treballadors i treballadores. Sí, correcte. Necessàriament, la primera pregunta que t'he de dir és la quantitat d'ERTOs actuals, que més o menys aproximadament que tenim tant a Banyoles com a nivell comarcal des del començament de la crisi una mica del Covid. Sí. A veure, a nivell d'ERTOs em centraré a nivell de comarca perquè les dades Banyoles no tenim els indicadors explícits, van a nivell d'estat espanyol, Catalunya i després a nivell de comarques. Les dades que tinc són de dijous passat, del dia 16 d'abril, i dijous en el Pla de l'Estany estàvem parlant de 2.531 treballadors, persones que estan en un ERTO des del començament d'aquesta crisi o d'aquesta alerta sanitària que estem parlant del 16 de març. O sigui, estem parlant que en un mes 2.531 persones al Pla de l'Estany estan aturades, sense feina, temporalment, però aturades. D'aquestes 2.531, només hi ha 1.995, gairebé 2.000, que són per força major. Què vol dir força major? Que són establiments que han hagut de baixar la persiana i que no poden seguir amb el seu negoci en aquest moment i que a mesura que s'aixequi el confinament podran tornar a la seva activitat i molts d'aquests, esperem que tots potser no, però la majoria puguin reincorporar-se una altra vegada en el mercat laboral. N'hi ha 536 que són per causes que no són de força major, o sigui, poden ser causes econòmiques, tècniques, organitzatives, productives de l'empresa. Aquests veurem si tornen o no tornen i quin percentatge. Segurament el percentatge de tornada a la feina serà més baix que els altres, malauradament. Sí, també comentar-te que també s'ha vist, o sigui, en els darrers dies, els últims 10 dies o així, sí que van creixent, però hi ha un cert estancament d'ERTOs que hi ha hagut. Hi va haver-hi un creixement molt bèstia entre el 20 de març i a finals de març, primers d'abril, 3-4 d'abril. Vull dir que en aquell moment hi van haver-hi, a tot Catalunya, van passar de 200.000 treballadors a l'atur a 500.000. Vull dir que
300.000 treballadors només a Catalunya es van quedar sense feina. Vull dir que són dades molt i molt grosses, sí. Són dades molt importants, sí. Sí. Més o menys, saps sobretot a quins sectors afecten més? Sí, o sigui, el sector més afectat, al Pla de l'Estany i arreu, són els serveis. O sigui, a nivell de serveis, quan parlo de serveis, s'entén com en serveis, doncs un bar, un restaurant, una botiga de roba, un servei de fisioteràpia, un gimnàs, vull dir, els espais d'oci, una discoteca, per exemple, doncs tot aquest sector. És un 70%, o sigui, és molt important el percentatge, no? Seguit de la indústria, vull dir, les empreses industrials que estan en un 26%, vull dir que baixa moltíssim el percentatge, però és que ens anem ja, o sigui, estem parlant d'un 96%, ja els altres sectors ja són mínims, no? Per exemple, agricultura o construcció, doncs hi ha una afectació, però en aquest cas doncs ha sigut mínima. Perfecte, molt bé. A nivell municipal, quines mesures s'han adoptat o s'adoptaran de cara a un futur, no? Per intentar minimitzar aquest impacte que ha provocat aquesta crisi sanitària. Sí. A nivell municipal, ja en aquestes primeres setmanes ja s'han fet algunes actuacions i n'estem preparant d'altres ja a curt termini també, i que no vol dir que a mitjà termini també se n'hagin d'haver una altra. De les primeres mesures que hi va haver-hi, per exemple, doncs, va ser treure taxes d'ocupació de via pública. Per exemple, per una banda, la gent, calia també redueixes la mobilitat, però s'entén que si havien d'anar a comprar o havien d'anar a buscar una cosa al centre de la ciutat, que hi ha la zona blava, doncs de moment, o sigui, no es paga la taxa de zona blava per aparcar. Una altra mesura és l'ocupació de via pública. Per exemple, els bars i els restaurants que tenen, sabeu tots que tenen les taules i les cadires a fora, a la via pública. Ells, per poder posar les taules i cadires a via pública, han de pagar una taxa. Això, evidentment, ja s'ha tret. El mercat, totes les parades de mercat que venen a mercat paguen per poder venir al mercat. Si no venen, paguen igualment, perquè està establert a nivell de contracte que ha de ser així. Què s'ha fet? Doncs, com que és una causa per força major, tot això s'ha reduït. A part d'això, els impostos municipals a nivell per tothom no es poden reduir, no es poden eliminar, però sí que ara, a principis de maig, hi havia el pagament d'impostos del que són l'IBI, vehicles, escombraries, tot això s'ha retrasat. S'ha retrasat el pagament per al mes a partir de juny, entre juny i juliol. L'impost d'activitats econòmiques, també. Altres mesures que hem pres aquesta setmana, a finals d'aquesta setmana, avui pràcticament és el primer dia, hem obert una oficina d'atenció empresarial. O sigui, sí que hi ha a nivell de l'àrea de promoció econòmica, hi ha uns tècnics que estan donant atenció ja des del primer dia, ja des de sempre, cada àrea té el seu tècnic de referència per donar suport als diferents establiments, empreses, autònoms, qui sigui. Però, vista la quantitat d'informació que s'està generant, dubtes, consultes que estan vinguent, s'ha creat un punt d'informació específic per atendre d'una manera més personalitzada o amb més qualitat a les diferents demandes que puguin venir. I, a més, una persona que es dedica exclusivament a valorar tota la normativa que va sortint, perquè cada dia hi ha una quantitat de normatives, de protocols canviants i que hi hagi algú que una miqueta vagi controlant tot el que va sortint. Ara apuntaves, has parlat una mica de l'oficina de promoció econòmica. Clar, una mica pensant en l'alumnat de cicles formatius, per exemple, quins serveis poden oferir en general, però més potser específicament al nostre alumnat, també. Sí, o sigui, nosaltres, l'oficina a nivell de promoció econòmica, això ja està funcionant, està ubicada a la Villa Olímpica, l'oficina, no sé si ho coneixeu, doncs s'atén a qualsevol ciutadà, sigui des d'una persona per temes de feina com a una empresa o un petit empresari. Està pensat també per el que és el treballador i després petits empresaris autònoms,
Sí, autònoms o emprenedors que comencen amb un negoci que tenen pocs recursos, no? S'entén que hi ha una gran empresa o una empresa o un negoci que ja està funcionant més bé, ja normalment té el seu gestor i té els diners per pagar-ho, no? I a nivell de l'oficina que tenim doncs, va dirigida més a aquesta gent, doncs, professionals o treballadors doncs, que no tenen els suficients recursos o que, a veure, que no tenen un rèdit, no tenen uns ingressos econòmics que millor s'hi poden tenir disposant d'un servei gratuït. Què estem donant aquí? Estem donant des de serveis d'empreses, com deia, com serveis al ciutadà. A nivell entre empreses i treballadors fem un servei d'intermediació laboral. És a dir, tenim una borsa de treball que s'hi poden apuntar la gent. És una borsa que depèn també del SOC, del Servei d'Ocupació de Catalunya, depèn de la Generalitat de Catalunya, i aquí la gent, a partir de les ofertes que van sortint, que poden venir de l'administració o poden venir del sector privat, d'empreses que també, o sigui, quan tenen una demanda, venen a nosaltres i ens diuen, mira, necessitem una persona per treballar aquí i allà, i els hi posem a la borsa de treball. Què fem nosaltres que no fan empreses d'aquestes de selecció de personal des de l'Ajuntament? Quan hi ha algú, quan podem enllaçar una persona amb una empresa, hi ha un seguiment posterior. O sigui, no ens desvinculem de la persona ni de l'empresa, no? Vull dir, durant un cert temps doncs fem aquest seguiment per veure si el treballador respon, està content amb l'empresa o al revés, no? Vull dir, si l'empresa, vull dir que si hi ha hagut un bon feedback entre ells dos, hi ha continuïtat. A part d'això, tenim programes d'orientació laboral, que també que poden servir de cares a tots aquests nois i noies, i formació. O sigui, també fem formacions específiques de diferents àmbits. Una miqueta a grosso modo seria el que estem fent. Perfecte. Sí, a l'institut, quan teníem la vida normal, sí que programàvem, sí que ens han vingut moltes vegades les tècniques de promoció econòmica a l'institut i ens han oferit una mica, ens han explicat temes d'orientació, tema d'emprenedoria també, lligat una mica també a través d'això, de tots els serveis que ofereix el municipi a través de la guia de recursos també. Sí, l'estem fent. Vull dir, aquí ha quedat parat. No sé si havíem vingut o estava pendent de venir, però estava pendent, però sí que ho estàvem lligant i, a veure, no ha pogut ser, però si en qualsevol moment penses que es pot fer virtualment, també ens ho dius i ens oferim per poder fer aquesta formació online, en lloc de fer-la presencialment. Doncs molt bé. Moltíssimes gràcies per atendre'm. I si vols acomiadar-te en tu mateix de tothom. Doncs, sí, ànims a tothom. Com ahir jo vaig sentir el president Torra, el president de la Generalitat, i animava els joves que havien de ser el motor del canvi davant d'aquesta situació que ningú es pensava, ningú es plantejava, i que ells són el futur i que d'ells depèn que la societat, que Banyoles, la comarca, Catalunya i el món sencer vagi endavant en les millors condicions. Vull dir que és una crisi molt forta, però de totes les crisis se n'aprèn. I el que deies tu, vull dir que ens hem d'adaptar als canvis i com millor més aviat ens adaptem als canvis, millorant tot allò que hem fet malament, més bé ens en sortirem i més bé anirem en un futur. Perfecte. Amb aquest missatge positiu i esperançador acabem aquesta entrevista. Moltíssimes gràcies per atendre'm i per atendre'ns en general a tothom. Molt bé, moltes gràcies, Anna. Gràcies a tu. A vosaltres. Molt bé. Fins ara. Adéu.